personatge és la Clara i és no la propietària, sinó la que gestiona l'espai de coworking, i ella intenta posar una mica d'ordre en tot això perquè no se li vagi de les mans. És una tia que ho vol tenir tot controlat, té un punt bastant rígid, és ràpida. Amb el Jan té una espècie de confiança, no sé per què, de que li sortirà alguna cosa al final i que tot anirà bé i que potser pot salvar tot plegat, però que a vegades la treu de polleguera bastant. La Berta és... bueno, tothom s'aprofita una mica d'ella, la veritat. És molt bona persona i la Clara de vegades intenta com defensar-la i posar-la... no, que no s'aprofitin d'ella. Jo crec que la Clara té moltes esperances dipositades en que això funcioni, el coworking, i ara mateix és l'únic que té a la seva vida, per tant és molt important per ella. És a dir, a ella li encanta manar i li encanta portar projectes i tenir molta feina, és una mica workaholic.